elles, saps? Però ha sigut brutal el que ha despertat aquesta foto. El concurs fotogràfic impulsat pel Punt Jove a La Palma, la foto de l'estiu, enguany ha arribat a la seva 10a edició. Dimarts 19 d'octubre va tenir lloc l'entrega de premis d'una edició que ha comptat amb 8 participants i 10 fotografies presentades. Com cada any es van lliurar el premi del jurat, valorat en 100 euros i atorgat al Ricard Andrés Rivet, un habitual del concurs, i el premi a la fotografia més votada a xarxes socials, enguany presentades exclusivament via Instagram i amb una quantia econòmica de 75 euros. Aquest segon premi el va guanyar el Joel Pérez Sánchez amb 395 m'agrada. En l'acte hi van estar presents l'alcalde, el Xavier González, i la regidora d'Educació, la Rosi Escobar, els qui van entregar els sobres amb els premis econòmics. Són fotos de joves optimistes amb la voluntat de tirar endavant en moments difícils, com deia la Mònica, i això té doble valor. I el fet que sigueu aquí encara més perquè doneu importància al que veu fer en un moment determinat. El jurat, conformat per representants polítics, tècnics municipals i representants de col·lectius i entitats juvenils, van haver de valorar la qualitat tècnica, originalitat i valors transmesos de les fotografies, amb l'objectiu de trobar un equilibri entre la part tècnica, la part artística i l'originalitat. A lo millor hi ha una fotografia que està molt ben feta tècnicament, però és molt poc original, perquè ja s'ha vist molt, ja està molt vista. Doncs llavors, diguéssim que potser tindria un 10 i un 5, doncs seria una mitja. D'aquesta manera creiem que pot afavorir a la diversitat de fotografies que es puguin presentar, perquè moltes potser són molt originals, però no tenen la part tècnica, i a la inversa. Moltes tenen una part tècnica molt potent, però són poc originals. I llavors, d'aquesta manera creiem que queda bastant equilibrat. En aquesta edició, oberta des de mitjans de juliol, hi van participar per primer cop persones de fora del municipi.